Comencem els esports amb bàsquet femení perquè el PDB aquest dissabte passat va perdre a casa contra el Ros Casares. Ses despulls d'en Valls no varen jugar malament, però no varen poder fer res contra la potència de ses valencianes, que varen guanyar de 15 punts. Segona derrota de la temporada en 5 partits, però els ànims intocables. L'EPD Promociones PDB va caure per primer cop a la temporada a les polles Santa Eulària, contra un equip que segur que lluitarà pel títol de la Lliga i la Copa d'Europa, el Ros Casares. Un equip fet a més a cop de talonari, però que va haver de fer un jugador valent per superar l'equip Vicent. De fet, les jugadores de Jordi Fernández van sortir a la pista molt concentrades i van dominar durant el primer quart. Però a partir de segon, el potencial físic de l'equip valencià es va començar a imposar. Quan la polonesa Margot Dídek, amb els seus 2-13 a l'alçada, juntament amb Erika de Souza i Delisha Milton van despertar, el Ros Casares es va escapar pas marcador i ja va guanyar de 12 a la mitja part. El partit es posava difícil per l'equip vicenc, que tot i així no es va arronsar en cap moment. I de totes maneres jo crec que hem d'estar orgullosos avui de com hem lluitat i com hem treballat. Però és que és evident que aquest equip pues, és un dels millors equips d'Europa, que la gent ho sàpiga, perquè nosaltres hem donat la cara i han tingut que suar moltíssim per guanyar el partit. No? El mateix Jordi Fernández declarava dissabte que en cap moment havia pensat que guanyarien el partit, però el quart-quart, quan el PDB va retallar el màxim avantatge al Ros de 21 punts a tan sols 10, i amb un públic pressionant d'allò més, semblava que es miracle seria possible. Un cop més, però, el físic de l'equip valencià i l'experiència de jugadores com Torniquidu i Laia Palau van donar una victòria còmoda al Ros. Un resultat que no inquieta ni Santiago Fernández ni les seves jugadores, ja que són conscients que encara estan creixent com aquí. Estem de començar també el partit. Dominant el primer quart ens dona confiança, ja que sabem que podem guanyar contra bones jugadores i bons equips, perquè sabem que som un bon equip. I en Jordi té raó. Hem d'aprendre i quan arribem al 100% seguirem guanyant. Els propers partits contra equips de mitja taula donaran una mica més de temps a l'EP Promociones PDB per acabar d'arribar al 100% de les seves capacitats i arribar al mes de desembre entre els 8 primers per disputar la Copa de la Reina, un dels objectius del club per aquesta temporada. Resultats d'aquesta cinquena jornada.